Bon dia, nois. Avui farem un dictat sobre les vocals A, E, O, U àtones en els verbs. Recordeu que és una altra de les normes ortogràfiques que hem treballat en aquests dies. Començo a fer-ho. Recordeu que no importa el ritme perquè li podeu donar el pause, fer-ho, però intenteu acostumar-vos a fer-ho en el temps i en l'espai que jo deixo. Ho faré faré una vegada i una segona vegada que serà llegit sencer. D'acord? Esteu preparats? Segur que sí. Començo. Quan vulgueu, podeu començar. Quan vulgueu, podeu començar amb l'exposició. Punt i seguit. Us presento al grup, que tot seguit sortirà. Punt i seguit. Els que pugueu, us podeu acostar a l'escenari. Per veure-ho de més a prop. Punt i a part. Sí, tu, vine, exclamació. Sí, tu, vine, exclamació. No et faci vergonya. Punt i seguit. Si vols seure aquí, hi ha lloc. Punt i seguit. Perfecte, exclamació. Penso que és una exposició que val la pena. Veure des de la primera fila, perquè les imatges tenen molts detalls i obren molts camins interessants. Punt i final. Ara el llegiré sencer. Quan vulgueu, podeu començar amb l'exposició. Punt i seguit. Us presento al grup que tot seguit sortirà. Punt i seguit. Els que pugueu, us podeu acostar a l'escenari per veure-ho de més a prop. Punt i a part. Sí, tu, vine, exclamació. No et faci vergonya. Punt i seguit. Si vols seure aquí, hi ha lloc. Punt i seguit. Perfecte, exclamació. Penso que és una exposició que val la pena veure des de la primera fila, perquè les imatges tenen molts detalls i obren molts camins interessants. Punt i final. Després ja sabeu que en la sessió següent us ho passaré perquè ho pugueu corregir. Em passeu captura del dictat corregit, si us plau, que vull veure una mica com ha anat. I abans de fer-ho, el que us aconsello, que això ho havia d'haver dit abans, o sigui que ho deixaré per escrit també, revisar i recordar les normes ortogràfiques de les as, es, os, us, àtones en els verbs. I una vegada repassat, fer el dictat. D'aquesta manera segur que preneu consciència i esteu més atents a aquestes normes. D'acord? Adéu, ens veiem aviat.